Avui toca parlar d'elefants. I parlaré d'uns elefants d'allò més especials. Elefants mini. I és que temps era temps. El Mediterrani estava ple d'elefants petitons. La història comença amb un grup d'elefants del gènere extint Paleoxolodon. I aquest grup d'elefants va decidir aprofitar que es podia anar caminant fins a les illetes mediterrànies i van anar-hi de vacances, com tot guiri avui en dia. Entre d'altres, van anar a les actuals illes de Xipre, Malta i Sicília. Quina sorpresa va ser la seva quan es van adonar que ja no podien sortir de l'illa on estaven. I és que ara sí que es mereixia el nom d'illa i estava envoltada d'aigua. Com que no tenien on anar, van decidir aprofitar i adaptar-s'hi. Com t'adaptes a una illa? Molt bona pregunta. Si els recursos són limitats i hi ha poca competició, quina necessitat hi ha de ser tan gran? Clar, originalment aquests elefants feien uns 4 metres d'alçada. Però en aquesta illeta on s'hi vivia tan bé, 4 metres d'alçada no eren necessaris. No només no eren necessaris, sinó que si t'has de mantenir viu, has de buscar molt menjar. Així que generació rere generació es van anar seleccionant els elefants que necessitaven menjar menys, els més petits, i van anar retallant centímetres d'alçada, fins que al cap de molts anys aquests elefants ja no tenien la seva mida original, sinó que eren petitons. I quan dic petitons em refereixo podien arribar a tenir 1 metre d'alçada, que vol dir que a mi m'arribarien al melic. Aquest procés en què els animals grans queden aïllats en una illa i passen a ser petitonets s'anomena nanisme insular, i també ha afectat a altres espècies, com ara l'Homo floresiensis, que eren humans trobats a les illes Flores d'1 metre d'alçada també. I sí, de la mateixa manera que hi pot haver selecció que porta una espècie cap al nanisme, el mateix pot passar a la inversa, al gegantisme insular, convertir animals que generalment són més petitonets en gegants, que més que res és material de malson, perquè trobar-me insectes o rosegadors gegants no és quelcom que m'emocioni ara mateix. Així que jo em quedo amb els elefants, gràcies. I vosaltres teniu algun fun fact interessant sobre els elefants? Penseu que